cop en Pere Oller parla de les allaus. Aquí aquest estudi que hem fet d'aquesta reconstrucció d'aquesta allau històrica el vam començar el 2015 i el 2020 vam publicar el treball complet a la revista Geosciences. Bé, és una allau que està a la memòria col·lectiva de la gent de l'entorn del poble d'Àrreu. Parlaré de les dades de partida i de la ubicació del lloc. La metodologia que hem utilitzat és l'habitual en l'anàlisi del risc d'allaus. Parlarem dels resultats que donen les fonts documentals, els arbres i els testimonis. D'aquí podrem treure una freqüència d'allaus en aquesta zona i podrem dibuixar l'escenari per modelitzar l'allau de 1803. Després, adreçat als gestors del parc, només indicarem una sèrie d'altres allaus catastròfiques dintre del territori del parc. Bé, l'allau d'Àrreu la coneixen molts habitants de l'entorn d'aquest poble. Avui dia només queden les parets del que se'n diu l'Àrreu Vell i aquesta allau el que va fer és que els seus habitants traslladessin el poble a un altre lloc, que li van dir Àrreu Nou. Després de l'allau, aquestes cases, originalment cases, es van utilitzar només com a bordes pel bestiar i per feines agrícoles, però encara queden trets de les cases que ens indiquen que abans de bordes eren cases. I això és una foto que hem trobat històrica d'Àrreu Nou. Bé, les bordes d'Àrreu és Àrreu Vell. Avui dia en el mapa trobareu aquest topònim, bordes d'Àrreu, però és l'Àrreu original. Àrreu és Àrreu Nou i a prop de les bordes d'Àrreu hi ha l'ermita de la Mare de Déu de les Neus. Els rius, a la vall principal tenim la Noguera Pallaresa, el riu d'Àrreu baixa de l'estany de Rosari i passa a prop de les bordes d'Àrreu i el riu de Monars és per on va baixar l'allau. Té una conca molt gran, aquest barranc de Monars, i les màximes altituds estan al pic de la Plana i al pic del Muntanyó, de més de 2.400 metres. Bé, la metodologia que hem utilitzat és la recopilació d'informació històrica i testimonial, la identificació d'indicis a la vegetació, l'anàlisi dendrogeomorfològica, l'anàlisi del terreny, el tractament estadístic del gruix de neu i, finalment, la modelització de l'allau. Bé, hi ha tres fonts històriques clau. La primera és just abans de l'allau, que els qüestionaris de Zamora ens diu que aquest poble, Àrreu, està composat per 7 cases en un únic veïnat. És a dir, que avui dia tenim 2 topònims Àrreu, però abans de l'allau només hi havia un. I després de l'allau, Madoz ens indica quanta gent va morir i que a conseqüència d'aquesta allau van traslladar el poble. I finalment, el lloc de baixada de l'allau ens l'indiquen els goigs de la Mare de Déu de les Neus, que diu en una de les estrofes el riu de neu de Monars. I aquesta és una foto de l'ermita. Bé, en l'inventari de zones d'allaus, la conca del Monars està codificada com a ARR010. Té una gran conca de sortida de 37 hectàrees, una zona de trajecte amb un punt molt estret en el barranc de Monars, un engorjat,
I si us hi fixeu, a prop de Riu Vell hi ha un polígon lila i és la suposada zona d'arribada de la llau de 1803. Ja veureu al final que es va quedar molt curta. Bé, això és una imatge frontal de la conca del Monars. Al centre veieu l'engorjat, la zona engorjada del barranc, i és una conca que, tot i que té molt bosc a prop de la part engorjada, en general és molt poc forestada. Els arbres principals són els bedolls als vessants, el pi negre en clapes, sobretot al capdamunt, també tenim pins rois per baix escampats pel bosc, i a la zona dels prats tenim freixes. De seguida vam veure que no podríem datar per dendrocronologia la llau de 1803, perquè la majoria d'arbres apenas tenen 60 anys, és a dir que és un bosc molt jove. Bé, vam agafar mostres d'arbres que externament semblava que estaven afectats per allaus i els vam distribuir van ser una trentena, els vam agafar al mateix barranc de Monars, a la confluència amb el riu d'Àrreu i després a tot el llarg del riu d'Àrreu i a sobre de les bordes d'Àrreu en els prats. No hi ha gaires arbres en els prats, per això sembla que estiguin tots al riu, però no, a sobre de les bordes. Això seria sobre les bordes, hi ha uns prats, aquí hi ha freixes, però els que tenen senyals d'allaus són molt pocs. El tipus de mostres, això són bedolls inclinats, bedolls amb ferides, pins corbats, freixes ajaguts amb ferides i una llarga llista de senyals en els arbres. Aquest és un gràfic dels senyals en els arbres. Vam trobar senyals des de 1960 que es concentraven en les temporades hivernals que estan assenyalades. 71-72, 77-78, però aquest no l'hem considerat, 95-96, 2002-2003, 2013-2014. Bé, si dibuixem on estan, si cartografiem aquestes allaus, això són els senyals de l'allau del 2013-2014, es queda per sobre de l'engorjat de Monars. El següent, 2002-2003, és molt similar. El del 95-96 traspassa l'engorjat, arriba al riu d'Àrreu i es canalitza pel riu, però no arriba fins al pont de la Serradora. És a dir, es queda molt per sobre de les bordes d'Àrreu. Després trobem senyals del 71-72 que baixen també fins al riu d'Àrreu i també els trobem a sobre dels prats, a sobre de les bordes. Bé, vam entrevistar persones dels pobles de l'entorn i ens van informar de 3 allaus al segle XX. Sobre el mapa hem dibuixat l'abast aproximat d'aquestes allaus. La línia blava, aquesta és la zona de... Això és la confluència del riu d'Àrreu amb el riu de Monars que arriba per aquí. Aquesta línia blava indica la zona l'abast màxim de les allaus del 30 i del 50. Aquest és l'abast del 71-72, que no van presenciar l'allau, però sí que van veure el dipòsit i van estar molts dies per treure tota la neu, les pedres i els troncs. I aquesta és la màxima observada fins ara.
i el polígon aquest vermell és el 95-96. Però una cosa molt curiosa és que creuen que perquè la llau arribi a les bordes d'Àrreu ha de baixar una llau prèvia que inundi de neu al riu d'Àrreu perquè la següent pugui remuntar fins als prats i baixar fins al poble. Amb aquests resultats dels arbres i de les persones podem estimar una freqüència de llaus per franges d'altitud. Per sobre de 1.650 hi ha una freqüència de cada 5-6 anys i per sota de 1.300 hi ha la gran allau que trigaria més de 100 anys a passar. Ja podem definir els escenaris amb tota aquesta informació. La zona de sortida es pot dividir en dos. Hi ha una gran zona, la A, que pot acumular neu transportada pels vents dominants, i una zona B secundària, que una té 31 hectàrees i l'altra 5. Bé, sobre aquestes dues zones de sortida principals es fan zones de sortida parcials observant totes les ortoimatges i sobretot la vegetació de la conca. Però això és molt complex d'explicar, o sigui que si teniu preguntes, després. I finalment arribem a la modelització. Partim de la hipòtesi que una primera llau ha d'omplir el riu d'Àrreu. Per això hem utilitzat el recorregut de la llau del 96, que és la que està simulada aquí. Hem utilitzat aquest software, SAMOSAT, i les primeres allaus que modelitzem són les allaus de neu densa. El que posem com a paràmetres d'entrada és el gruix de neu i l'extensió de la zona de sortida. I això són diferents modelitzacions. I després també hem modelitzat l'aerosol. El que observem és que perquè la llau arribi amb suficient energia a les bordes d'Àrreu, en totes les modelitzacions, necessitem incloure tota la zona de sortida. Perquè si no, no arriba amb suficient energia per destruir les bordes. Després també hem observat una cosa molt curiosa, i és que no només arriba a les bordes, sinó que arriba a la Noguera Pallaresa. I una cosa que ens va sorprendre molt també és que en cap de les modelitzacions el punt de l'ermita es veu afectat per les allaus. És a dir, que està en un lloc sagrat. Bé, vam fer una modelització estadística que ens va confirmar que realment la llau pot arribar fins a la Noguera Pallaresa. I les conclusions és que perquè la llau hagués arribat fins a Àrreu s'hauria d'activar tota la zona de sortida. Hauria estat una allau de mida 5, que és la màxima. I que amb aquest volum de neu no hauria estat necessària una allau prèvia per facilitar que arribés a Àrreu Vell. La allau que devia destruir Àrreu Vell devia ser una allau de neu pols, perquè si hagués estat una allau de neu densa, l'hagués destruït completament. I com que després de l'allau van reconstruir les cases com a bordes, pensem que hi van quedar les parets. És a dir, que amb una allau d'aerosol la pressió hagués estat sobre uns 15 quilopascals i en canvi amb una allau de neu densa hauria superat els 110 quilopascals i hauria davallat fins a la Noguera Pallaresa.
pensem que inclús podria haver arribat a bloquejar el pas dels rius, però això no tenim cap document escrit. I bé, la llau de 1803 és la més gran en 200 anys i potser en els darrers 10 segles, i entraria dins del que se'n diu una llau excepcional de període de retorn superior als 300 anys. Es demostra així, amb aquest treball, la importància de combinar les diferents disciplines per reconstruir la història d'una zona de llaus, i aquesta metodologia en l'actualitat està molt ben establerta, però s'acostuma a simplificar malauradament. Bé, i com a el que proposem al parc és estudiar les altres allaus catastròfiques, aquí anomenem 6 que hi ha en el parc: la del barranc dels Vinyals, la del barranc de Mascaró, la d'Obaga de Castellasso, la del barranc de Forns i la barranc de Lloriga i el barranc de Feneralba. Totes entren dins de la categoria de llaus de molt baixa probabilitat d'efectes devastadors, i el seu estudi contribuiria al coneixement de les allaus excepcionals als Pirineus. Moltes gràcies. Jo també hi ha donat moltes voltes, jo no sé si no he estat bones, però hi ha dues coses almenys que m'intriguen molt, que una és si una llau se t'emporta tot el poble perquè hi poses després les bombes amb tota la teva riquesa allà, i l'altra és la data de l'església d'Àrreu, que és la mateixa de la llau. Damunt de la porta de l'església d'Àrreu. No és damunt la porta de l'església d'Àrreu, al costat. Al costat, el que era la rectoria. No, Sant Cerni, que és l'església d'Àrreu nou, és també antiga. Ja estava, quan es van traslladar. Sí, però tu repares o sigui, per què tens una data de reparació o de reestructuració? Jo aquella data sempre he pensat que és per commemorar que va baixar la llau i van construir tot el poble nou. Vaja, és el que hem pensat. No dic que no, és que no sé, hi ha moltes coses allà que... No, però aquella església és molt antiga, és tant com l'ermita. Té les piques a dintre, però l'estructura no cal de tenir clar si és de romànica o de... Jo no t'ho puc discutir. Això no... No, jo tampoc, és que m'intriga molt aquesta història allà, perquè trobo que hi ha coses que no acaben de casar, però no acabo d'entendre. Clar, la Salvadora la poden reconstruir si se l'endú, perquè hi era, va caure en fatal i es veia, no? Les restes la poden... Però això d'ostres, com tornes a posar en risc, encara que siguin 300 anys, en aquell moment no ho saps que hi ha una freqüència de 300 anys. I després això de la data de l'església, que fa donar moltes... M'encaixaria més si fos una romànica, perquè estaven fora dels pobles i per tant ja seria això, que estava el poble allà i l'església allà. Hosti, no sé, no, és que... Potser, diguem, pels danys que va causar, o sigui, nosaltres el que pensem és que els danys que va causar a Àrreu, diguem, els joves actuals, no van ser tan bèsties, diguem-ne, o sigui, van matar gent, però no tant com per destruir tot el poble. Van quedar moltes parets en peu i la van marxar d'allà. Però van quedar 16 o 17 persones, no? Amb un escarment així, ho tornes a posar en allà. Els animals. Ja, però aquí estàs, perquè... Bueno, els animals, perdó, els animals els tenen a baix. Tenen pastures i tenen animals a dalt, tenen pastures i animals a baix. No sé tampoc... Però la pregunta que faig és que t'has
construït al mateix lloc? És aquesta la pregunta? Sí, Perquè això és com és típic de sempre. no hi ha això. On està Pompeia? On està el Nevada de Rubí, el poble d'Almero? Que aquell mateix any ja diuen, és Els igual, volcans, els volcans, destrueixes, tornes a fer sempre al mateix lloc. ja. Però és que tenen espai per triar, no cal. Sí, però per què es torna a fer? Jo tinc aquí la terra, un els comentari. tracks més bons d'allà, o sigui, el poble ho posa en un lloc ben festa que el poble nou, però els prats que segueixen explotant són els que hi ha a les bordes d'Ave. Sí. I clar, suposo que els hi cal tenir també les bordes a prop. Clar, però és que els fessin una miqueta més humanes. Res, res. Molt ràpid. Bueno, no sabem si a la part baixa hi havia més bordes. Jo com vaig estar fent inventari de bordes allà i vam fer una planimetria d'arbre i tal, i aparentment no hi havia. O sigui, hi havia, quan hi ha les ampliacions, no hi havia. De la Florentina a sota no n'hi havia cap. I el que ens havia explicat, si ja no el veu, no, ja us havia de molt que ho veu fer vosaltres, el vell de casa Joan, Carre, del Menegildo, explicava que havia trobat un cementiri com una mica més a baix, no d'on hi ha l'actual, sinó una mica més a baix. I ell a vegades deia, que el poble no hagués estat allà. No sé, no tinc idea. Però és com molt estrany perquè no... Però bueno, tens raó tu. L'activitat humana no té límit. No et cal anar gaire lluny. Cada any, aquí els del meteorològic t'ho explicaran, cada any hi ha les arribades al Maresme. Cada any hi ha algú que perd la vida perquè va buscar el cotxe. Per què? Si saps que cada any passa el mateix. És així. Perquè si tens un butlletí... Per exemple, t'he apuntat un article fet d'això, t'he apuntat els que vulguis. Perquè és així. Tornen a fer al mateix lloc. La població d'Armero, que va ser destruïda per la Nevada de Rubí, tothom ho sap, del 85, és la quarta vegada que havien fet el poble al mateix lloc. No la primera, és la quarta vegada. La cinquena vegada l'han fet un pelet més alt. Però si tu hi vas, et passarà com això que dius tu, però si podria haver fet una mica més alt, no? No, però és igual, perquè el nivell de confort per ells, de riquesa, és allí. És aquest el problema. I la memòria històrica és molt curta. Ja, però aquí és curtíssima. Però, a més, energèticament, reconstruir tot això en un altre lloc els costa moltíssim més que Sí. Que sí, soc superconscient d'això. d'això. I una economia molt de subsistència. Però és que allà tenen pasta. És un poble mira aquí. Sí o no? Que mireu quins caserons tenen. Sisplau, no són uns mindundis. Vull dir, no ho sé, jo tampoc tinc la però és que... No, per pagar-se una obra bona. Vull dir, és com un... Res, ja està. No me ha pasado la de... És que